Mai no preguntis qui ets. A cada moment canviaries dins el mirall. Defuig els ulls que saben. Des de quin dubte, en quin moment les formes són canviades? L'aire del vespre calma el nou dolor dels arbres. Salvador Espriu, en homenatge a Apel·les Fenosa. Fuges tempesta del bon temps i sofrien per la teva ceguesa l'hort tardoral dels freixes, cansada son de masos. Salvador Espriu, en homenatge a Apel·les Fenosa. De qui fugies, sinó de tu mateixa? Plou fort, però s'emporta el vent amic els núvols cap a la llunyania, on ja no pots seguir-te la teva por. Salvador Espriu, en homenatge a Apel·les Fenosa, aquí, en aquest refugi escultòric que està al cor del Vendrell, on Apel·les Fenosa hi tenia casa i taller, i avui és una d'aquelles perletes que tenim a casa nostra i que potser s'haurien de conèixer una miqueta més. Mai no preguntis qui ets. A cada moment canviaries dins el mirall. Defuig els ulls que saben. Salvador Espriu, en homenatge a Apel·les Fenosa.